Carla, agafa patata, cariño, o carn. A veure, punxa el préssec ara, a veure com ho fas. Sí, a veure com punxes el préssec amb la forquilla. Més fort, més fort. Vinga, que t'ajudi la iaia a punxar. A veure com punxes. Sí, si ho fas molt bé. Així. Ai, que s'escapa. Fem-ne un que no s'escapi. Molt bé.